Doncs, si us sembla, ara compartiré el meu escriptori. Vaig a compartir la meva pantalla. Val, en principi, heu d'estar veient ara el campus virtual, l'aula de Webinar Stack, suposo que ja la majoria de vosaltres coneixeu. Simplement com a recordatori, comentar-vos-ho de les enquestes de satisfacció. Després, un cop acabem, passeu per aquí i empleneu les enquestes. Teniu la de PDI, teniu la de PAS. I que, bueno, ja ho sabeu també que això després certifica la vostra assistència. Ja sabeu també que aquí tenim tota la informació relacionada amb els webinaris que anem fent tant en aquest curs com en cursos anteriors, que els teniu aquí no solament la descripció i els recursos d'aprenentatge, sinó també enregistraments de tots els que hem anat fent. I avui, el que ens ocupa avui és aquest d'aquí, número 7, aquest d'introducció a activitats interactives a Moodle, AXIMP. I aquí teniu un enllaç que us hem posat que directament ens porta a la documentació que hem anat preparant durant aquest temps relacionat amb l'AXIMP i activitats i recursos interactius. Comentar-vos que, bueno, activitats i recursos interactius, no ho entenem com aquelles activitats en les que esperem alguna acció o alguna interacció per part dels estudiants. I bé, aquesta acció pot ser des de clicar sempre un botó, escollir en algun moment cap a on es dirigirà el recurs aquest que estiguem fent o que estiguem creant, o enregistrar un àudio, o fer simplement arrastrar algunes coses o emplenar algun tipus de pregunta, no? Però sempre la idea és aquesta, de que aquesta interactivitat es tradueix en que esperem alguna acció per part de l'estudiant. I l'AXIMP és el que ens ho permet fer, d'acord? Tecnologia que és programari lliure, va néixer com a programari lliure, bueno, segueix sent programari lliure, i una mica amb la idea d'estandarditzar aquest tipus d'activitats, que fossin fàcils de crear, molt senzilles de crear i de publicar, i que a més fossin molt estàndard en el sentit de que poguessin ser reproduïdes simplement amb un navegador web i connexió a internet, no? Per tant, els requeriments que necessita són simplement aquests, molt senzill d'utilitzar, i un altre avantatge que tenim nosaltres és la integració amb el campus virtual, no? Aquesta integració amb el Moodle ens facilita la seva creació. Penseu que, bueno, temps enrere o ara també, no? Hi ha moltes eines que potser ens permeten fer aquest tipus d'activitats, però a l'hora de publicar-ho al campus virtual hem d'anar sempre, o fins ara, el que havíem de fer era utilitzar alguna eina de tercers, no? Ja sigui una eina que ens haguéssim de descarregar, instal·lar, crear aquesta activitat i després d'alguna manera exportar-la per poder-la posar a la nostra aula virtual, o moltes eines en línia que hi ha ara també, però que estem amb el mateix, no? Hem d'utilitzar aquesta eina de tercers a la que segurament haurem de crear algun usuari, contrasenya, després buscar la manera de com exportar-la i publicar-la, no? En aquest cas, el fet que estigui integrat a Moodle, tot això ens ho facilita molt, no? Perquè, de fet, veurem de que tant la seva creació com a l'hora després de publicar-ho a l'aula virtual ens funciona igual que qualsevol altra activitat, no? Molt semblant. Per tant, la forma ja de crear i de publicar ens resultarà molt familiar, ja que és molt semblant a la resta de recursos que tenim al campus virtual. L'altra secció que tenim, aquesta de què són els continguts interactius, no? Ja hem comentat que esperem aquesta acció o aquesta interacció per part dels estudiants, i jo destacaria, de tots aquests avantatges que tenim aquí, destacaria sobretot el fet de poder enriquir les nostres aules virtuals amb materials i recursos de molts tipus. Veurem que hi ha molts tipus d'activitats que podem crear, i que, a més, bueno, això que ens facilitarà, i a més amb aquesta part d'interactivitat, doncs proporciona, no sé, aquesta experiència, no? El que millori també l'atenció, la motivació. També moltes vegades van acompanyades de continguts multimèdia, ja siguin àudios, vídeos, imatges, no? O aquest tipus d'accions que ha de fer l'estudiant, i el que fa, doncs, això, no? Enriquir una miqueta l'aula virtual i millorar aquesta experiència i sobretot tindre diferents tipus d'activitats que, a més, segur que trobareu aquella que us encaixa en allò que voleu treballar. I aquí, bueno, la Judit ha preparat un vídeo, que la veritat que ho explica millor que jo, així que són menys de 3 minutets, que si us sembla, us el ficarem a repetir.
Activitats i recursos interactius a MaximP al campus virtual. L'AximP et permet crear recursos i activitats interactives de forma senzilla i intuïtiva, integrant tot tipus de contingut multimèdia. És molt intuïtiu i senzill d'utilitzar. Permet crear recursos interactius que milloren l'atenció i l'experiència d'aprenentatge de l'estudiant. La integració amb el Moodle ens facilita la seva creació i edició. A més, ens permet utilitzar altres característiques del campus virtual com la qualificació de les activitats. Al campus virtual podràs trobar 5 tipologies d'activitats i recursos AximP, cada una d'elles amb diverses opcions i que, a mesura que n'apareixen de noves, es van ampliant. Trobaràs imatge i vídeo interactiu, àudio, presentació de continguts interactius i personalitzats, paraules i text, i game learning. Afegeix valor diferenciat als teus recursos i activitats d'aprenentatge. Molt bé. Bé, però ja heu vist que, a més, és un molt bon resum per veure les diferents activitats que hi ha i una miqueta de presentació d'allò que podem aconseguir. Bé, doncs ara, Judit, si et sembla, et passo la paraula per explicar això, les diferents activitats que podem trobar. Si vols, comparteixo jo o tu mateix, com vols que ho fem? Bé, si vols aquest tros el podem fer, si vols vaig baixant jo, en aquest cas. Són les activitats, si millor doncs... que cada. Bueno, una miqueta és el que el vídeo ja us ha mostrat, no? Tenim, si baixo una miqueta més, que es vegi el del game learning, vale. Tenim aquestes 5 tipologies, d'acord, d'activitat, les hem classificat perquè us sigui més fàcil cercar-les segons el vostre interès, imatges i vídeos interactius, àudio, de presentació de continguts interactius i personalitzats, de paraula i text i game learning, d'acord? Dintre d'aquí tenim a la dreta, com podeu veure, tenim les activitats que ara mateix tenim, no? Estan disponibles al campus virtual. Hem fet una selecció revisant que compleixen uns criteris, no? De realment que ens aporti algun valor afegit a la docència, que realment hi hagi una interacció i anirem afegint, com dèiem, no? Doncs perquè com que cada vegada van sortint de noves, nosaltres mateixos fem la revisió i segurament doncs, veureu, no? En la comunitat que tenim a la CURB o per xarxes de que hem afegit 3 activitats més, no? del caire que siguin, no? I ho anirem afegint aquí a la nostra pàgina, a la wiki que us ha mostrat el Jordi, de AximP. Com podeu veure, tenim de diferents tipus. Si vols pujar a una miqueta imatges i vídeos interactius, la categoria que tenim més, no? Vídeos, imatge, juxtaposició, línia del temps, cerques zones interactives, que això ara ho mostrarà el meu company Jordi. D'àudio també tenim 2, de dictat. Branching escenario, escenaris d'aprenentatge personalitzats, que és la més completa de tot, no? Que aglutina tot un munt de coses. Paraules i text d'omplir els buits, de marcar les paraules i tenim game learning, bueno, els jocs
que al final doncs, no són de, a nivell qualitatiu, no? Vull dir, d'avaluació, però sí que el que fomentes molt és que l'autoaprenentatge, no? Per reforçar continguts, sobretot dels alumnes, no? Cap als alumnes. Nosaltres us donarem exemples, però evidentment jo penso que us heu de fer el vostre propi, perquè clar, nosaltres ens han sortit aquests, veig molt clar el tema cervell lingüístic, no? Sobretot per les d'àudio i text, que poden ser molt útils, o per filologies, etc. Però es poden aplicar en molts tipus, vull dir, realment, és que, ja et dic, és que es pot aplicar tot. Si veiem més a baix, a sota us hem ficat un quadre que és de característiques pedagògiques de les activitats, que el que ve és que, és que vosaltres veieu amb un quadre resum quina finalitat educativa us tenen aquestes activitats. Per exemple, veiem que tenim a la primera columna, en gris, si ho pots senyalar, Jordi, així, la de recursos d'aprenentatge, val? Si és un recurs només, és a dir, que, doncs, per reforçar un contingut, o al costat tenim activitats amb qualificació, si realment té pes a la nota, que n'hi ha que sí i d'altres com no, com podeu comprovar. Activitats d'autoavaluació, que poden repetir tantes i tantes vegades i que pot ser molt útil per a l'assoliment, no?, de continguts. I a la dreta, recorreguts d'aprenentatge personalitzats, que, com diu la paraula, no?, l'alumne, doncs, el circuit que fa dintre d'aquella activitat, doncs, la va definint segons va contestant unes preguntes. S'assembla una mica també a la lliçó. Val? Què més? A la dreta us hem ficat tres columnes, que serien activitats de relació, de comprensió i procedimentals, que les hem classificat segons la finalitat, no?, d'aquesta activitat, perquè us pot ser útil. Per exemple, si agafem l'exemple de la juxtaposició d'imatges, que veieu que hi ha dos xecs només, és perquè, quan la veureu ara, és una imatge que és comparativa. Simplement, què és? Un recurs d'aprenentatge, doncs ja teniu el xec de reaprenentatge. No és una activitat ni amb pes a la nota, ni d'autoaprenentatge, ni recorregut personalitzat, però és una activitat de relació, no?, per establir conceptes. Després, per exemple, el vídeo interactiu, que és el primer de tots, clar, compleix la major part, perquè és un recurs d'aprenentatge, si només volem deixar, no?, per exemple, una entrevista i amb punts, no?, que concreta una mica més alguns continguts, i amb pes a la nota, amb qualificació, perquè també podem incrustar preguntes dintre d'un vídeo, per exemple, una entrevista, per als punts que nosaltres volem, i una activitat d'autoavaluació perquè podem decidir que l'alumne el faci tantes vegades decideixi. I personalitzats perquè també hi ha punts en què l'alumne pot decidir si avançar en una altra secció o quedar-se en la que està. I com dieu, poden ser de comprensió o procedimental. Ja veieu, si baixes una miqueta, Jordi, sisplau, que estan totes classificades i n'hi ha que compleixen unes coses i unes altres. Si us pot ser útil a l'hora de pensar, no?, quines us poden ajudar segons els vostres objectius, sobretot. Però com diem tant Jordi com jo, és que sobretot és que a vegades totes fan una mica de tot, val? Perquè, clar, al final és la finalitat, no?, que tu li vulguis aplicar a l'aula aquesta activitat. Nosaltres ara us mostrarem d'aquesta classificació que hem fet, de les 14 activitats que disposem ara al campus virtual, en aquesta classificació, us ensenyarem com són i com interactuem amb elles, val? Com a alumnes, ara amb exemples. I són els nostres exemples, d'acord? A veure, vosaltres intenteu, no?, adaptar-ho. Així, si Jordi començarà ella explicant les del vídeo interactiu. Sí. Aquí, bueno, la secció aquesta de com crear una activitat, després ho veurem. Vale? Veurem al final, sí. Tot i així, també comentar-vos que la finalitat de la sessió d'avui no és tant l'aprofunditzar en cada un d'aquests recursos, de com crear-los, quines opcions tenim, precisament perquè per temps tampoc podríem fer-ho, sinó una miqueta la idea és això, que sapigueu què podem tenir amb aquestes activitats d'AXIMP, quins tipus tenim, no?, i donar-li voltes a veure com us poden funcionar a vosaltres. Dir-vos que tenim un curs que ara comença el 25 d'aquest mes. Fins al 21, són 20 hores.
Online, aquí, tot online. Exacte. I aquí ja sí que treballarem aquestes activitats, les creareu vosaltres, no? I aprofunditzarem més sobretot en la secció aquesta de com crear-les, com publicar-les, que avui ho veurem molt per damunt, eh? Simplement això, que sapigueu que avui la idea, una mica la finalitat és conèixer quines hi ha i com us poden encaixar vosaltres. Us he deixat al xat també, perdona, Jordi, l'enllaç per si us voleu apuntar al curs que realitzarem per experimentar aquestes activitats, val? Per si us voleu apuntar. Gràcies. Perfecte. I tot i així aquí teniu també documentació, teniu videotutorials, ja veureu que és molt senzill, tant crear-les com després publicar-les, que després en parlarem. Val, doncs ara sí, comencem amb la secció aquesta d'imatge i vídeo. I el primer que us hem preparat aquí és el de vídeo interactiu. Val? Aquí en aquest, el que tenim és, tenim un vídeo que ja està creat o que el podem crear per l'ocasió o que el podem agafar de YouTube o de qualsevol altra plataforma. I després aquí el que anem fent és ficar capes per damunt, diguem, no? I poden ser de molts, molts tipus. Aquí tenim alguns dels exemples, però n'hi ha més, eh? O sigui, dintre del mateixa secció de vídeo podem afegir-ne més. Aquí, com a exemples, dono el play, que trec l'àudio, que no ens cal. Fixeu-vos que aquí hi ha com uns puntets, no? El que ens marca, aquestes marques ens diuen on hi ha algun tipus d'activitat. I fixeu-vos, per exemple, ara quan arribem a la primera, el que farà serà preguntar-nos, no? El que fa és aturar-se, tengo això d'aquí, el que fa és aturar-se. Això és una cosa que podem decidir, si volem que quan hi hagi un recurs d'aquests el vídeo s'aturi o no s'aturi, pot continuar i és un contingut que tenim allí que si volem cliquem o si no, no. En aquest cas sí que hem decidit aturar-lo perquè el que fem és preguntar què volem fer, no? Ja tens equipaments per fer l'enregistrament, en aquest cas és pautes per enregistrar una entrevista. Llavors preguntem, ja saps quins són els equipaments que necessites i ja els tens, per tant, doncs podem passar directament a la secció d'enregistrament i tota aquesta part on expliquem els equipaments ens la podem saltar, no? Llavors, precisament, si cliquem aquí, veurem com això fa un salt fins al punt que nosaltres volem, que en aquest cas és ja quan passem a la secció d'enregistrament. I si li dic que no, el que farà serà continuar la seqüència en el mateix moment en què està, no? Fixeu-vos, si jo li dono el sí, em diu, passem a veure les pautes per un bon enregistrament, continua. I fixeu-vos que m'ha fet aquest salt d'aquí a aquí. D'acord? Ja passem directament a la secció que ens interessa. Sí? Ho aturo un moment i torno per veure-les, totes les que tenim, per veure diferents opcions. Aquí fixeu-vos que hi ha un altre avís que hi ha alguna altra informació. I aquí, aquesta informació és simplement això d'aquí, és un enllaç. I en aquest cas, no s'ha aturat el vídeo, simplement és una informació de més que posem aquí i si algú vol, si jo faig clic aquí, se m'ha aturat. Just se m'ha anat, perquè això el que podem decidir és quanta estona està visible. Val? Quan cliquem aquí, el que fa és obrir-me aquesta informació que tinc. Val? I jo aquí he decidit que estigui, doncs, no sé, 10 segons i després que marxi. No? Si jo vaig cap aquí, ja no hi és aquella informació. Més exemples. Si jo me'n vaig, m'apropo en aquest altre punt d'aquí. I aquí tinc una pregunta. Quines d'aquestes afirmacions són correctes? No? Per poder enregistrar, buscar un lloc molt lluminós, sempre evitar llocs tancats a l'interior. No? Doncs, per exemple, li dic, si es fa a l'exterior, és millor ubicar l'entrevistat a l'ombra. Verifica. I em diu, vale, doncs correcte. Val? Continuem. Me'n vaig a un altre punt. Val? I aquí passa el mateix. Fa una pregunta, però no se m'atura el vídeo. No? Si jo la vull, la puc contestar aquí. És millor que l'entrevistat aparegui al pla? Li dic, cert. Verifico. I, doncs, no, o sigui, durem la retracció, que també és un dels avantatges que teníem amb aquestes activitats, que la retracció és immediata també, no? Qualsevol pas que vagi fent a l'estudiant podem decidir que aparegui un test o un altre. Aquí li podem corregir i fixeu-vos que el que ens dona són opcions de tornar a repetir o simplement de continuar. Encara que la tingui incorrecta, podria continuar, podria repetir-la, no? O podria veure les solucions. Jo li puc dir les solucions i directament em diu. Val? Per això, també aquí ja destaquem, que ja ho ha comentat també la Judit. La idea és que són activitats que ajuden molt, sobretot, a l'autoformació, no? A l'autoavaluació per part de l'estudiant i per saber si aquell concepte l'ha assolit o no, si potser torna un altre cop enrere en el vídeo perquè hi ha hagut alguna cosa que no entén o no sap, no s'ha equivocat amb aquesta resposta. Estan molt pensats, sobretot, per aquesta finalitat, no? No tant com perquè sigui
una avaluació que compti en nota, no? Per això ja hi ha altres recursos al campus virtual ja pensats per a aquesta finalitat, no? Però aquí el que aconseguim, doncs, és sobretot això, aquesta part d'autoavaluació per part de l'estudiant i entendre si ha assolit els conceptes o no. Li dono a continuar. Bé, ara aquí ja no en tinc cap altra. Eh? Hi ha moltes més opcions que podríem afegir aquí. I després, quan acaba, el que em dona és com un sumari d'allò que hem estat fent, hem contestat dues preguntes, no? I podem enviar les preguntes. Sí? Això una miqueta pel que fa al vídeo interactiu. Ja veieu que anem afegint per damunt contingut que ens interessa, que es vagi aturant, que no es vagi aturant, decidir que el mateix estudiant sigui el que decideixi si va a un punt o un altre, no? Aquest tipus d'interaccions. L'altra, imatge interactiva. Aquesta també és habitual de trobar-ne d'aquest tipus. La veritat que són superútils perquè aquí el que fem és simplement posem una imatge de fons, va? En aquest cas és una captura de pantalla del Teams, i després per damunt li podem posar aquests punts d'interès. D'acord? Aquí podem canviar les icones, en aquest cas s'ha decidit aquestes, però es poden posar altres tipus d'icones. I en cada una d'aquestes seccions el que podem afegir és text. Val? Aquí, quan fem clic, se'ns obre aquest text explicatiu. Li podem afegir imatges i text a la mateixa vegada. D'acord? Si tenim text i imatges, i també podem incloure vídeos. Això és text, crec que aquí està vídeo. Aquí ja tenim vídeo. Val? Inclús puc afegir algun vídeo dintre de cada un d'aquests punts claus. D'acord? I puc anar sumant. Eh? En aquest cas tinc vídeo, però podria ficar també imatges, vídeos i textos. Sí? Sí, en cada un d'aquests punts puc afegir aquestes informacions. Càmera de participants, doncs ens explica aquest punt clau d'aquí. Perfecte, vaig seguint. Si hi ha algun dubte o alguna cosa... Ah, perdoneu, una cosa important també que em deixava. Sota de cada un d'aquests exemples, per exemple aquí el del vídeo interactiu, fixeu-vos que també tenim els recursos d'aprenentatge. En aquest cas tenim un enllaç que el que ens porta és a la pàgina oficial de l'AXIMP, que és aquesta aximp.org. Hem estat revisant tota aquesta documentació, la veritat que està superbé, i hem cregut oportú que aquests enllaços els fem cap aquí. Ja us dic que la creació d'aquest tipus d'activitats són molt senzilles. O sigui, és pràcticament com si anéssim fent un pas a pas. No? Primer has de fer una cosa, vas fent següent i vas fent l'altra cosa. O sigui, estan totes molt orientades ja i molt guiades. Tot i així, us posem els enllaços a aquesta documentació que està superbé. Clar, pensem que cada una d'aquestes activitats pot tindre moltes configuracions, moltes opcions, que a l'hora que féssim nosaltres aquesta documentació seria molt difícil mantindre-la i tindre-la al dia. No? Per això, revisant aquesta informació, veureu que està supersenzilla, superfàcil, molt explicativa i intuïtiva, i que segur que us serà molt útil en el moment que tingueu algun dubte quan feu alguna activitat. En aquest cas, sempre trobareu aquesta secció de recursos d'aprenentatge sota, en el cas de l'imatge interactiva el mateix. Recurs d'aprenentatge aquí també us porta a la documentació d'aximp.org. En alguns casos, com per exemple aquesta d'aquí que la veurem, són tan senzilles d'utilitzar que inclús a la documentació oficial no hi ha una explicació, no hi ha un tutorial de com fer-los. Llavors, en aquests casos, el que hem fet ha sigut fer nosaltres una petita explicació, val? Amb captures de pantalla, que creiem que ja donen moltes pistes de com fer-ho. Ja us dic que simplement som en què ja entreu i aneu seguint les passes que us indica, no tindreu cap pèrdua, eh? Però tot i així hem preferit també posar-vos aquesta informació. Aquesta és la de justaposició d'imatges. Aquí el que fem és posem dues imatges amb la idea de després poder-les comparar. No? Fiquem-nos en aquesta d'aquí, estem veient Cancún el 1985. I llavors, desplaçant aquesta barreta d'aquí, el que ens està mostrant ara és la comparativa amb Cancún 2019. D'acord? Tinc aquestes dues imatges i l'estudiant va decidint quina vol veure en cada moment i fins quina part vol veure. Aquesta barra aquí està vertical, però pot ser també horitzontal. I bé, també molt, molt habitual, sobretot ara, no? En aquests temps del volcà de la Palma, hi ha un munt d'aquest tipus d'activitats en les que podem comparar l'abans i el després. No?
I aquesta, com us dic, és molt senzilla d'utilitzar. La mateixa documentació oficial no la té i simplement us posem aquesta captura de dir, fiqueu una imatge, l'altra imatge també, o sigui, les dues imatges que s'han de comparar i simplement ficar el text alternatiu, el text quan passa el ratolí per damunt i l'etiqueta que es mostra. No? O sigui, aquesta etiqueta és una cosa, quan jo fico el ratolí al damunt, aquest text que em surt i ja està. I ja està, així de senzillet. Val? Llavors, en aquests casos, als recursos d'aprenentatge trobareu una captura de pantalla o més d'una, segons les passes que hagueu de fer. Jordi, una pregunta. Sí. Ja, perquè diu, el vídeo se puede hacer des de l'ordenador personal o és necessari d'un tipus de càmera? Entenc que parles, Susana, de l'activitat de del vídeo interactiu, no? Sí, el vídeo pot ser qualsevol vídeo. El vídeo pot ser... Tenim l'opció d'utilitzar un vídeo que tinguem al nostre ordinador, un MP4, qualsevol, el que sigui, el que tinguem, el podem pujar i amb aquell podem afegir-li la informació que vulguem. I l'altra és posar-li l'enllaç del YouTube, per exemple. No? Aquest, en realitat, és un enllaç que està de YouTube. Uh-huh. Simplement poses la URL, fixeu-vos que és URL, i de YouTube, i directament te'l posa com a fons i tu vas posant per damunt tota aquesta informació. No sé si és això el que preguntava. Sí, jo crec que sí. Bueno, i de fet també si te vols gravar, vols enregistrar una escena per fer, per exemple, estudi de casos, no? Que podria ser un altre exemple, també podries enregistrar o amb un mòbil, que avui en dia també tenen càmeres superbones, o amb la càmera a la factoria, ja sabeu que també podeu demanar-les, i podries després pujar-lo i fer el mateix, perquè al final és un, el que diu el Jordi, insertar. Vull dir que hi ha moltes aplicacions o agafant de YouTube o fer-lo vosaltres. Sí, sí. Qualsevol que tinguem a l'ordinador MP4, el podem pujar i ja està. I afegim tota la informació per damunt. Després, a veure si tenim temps, veurem un exemple del vídeo interactiu, perquè fer una idea també de l'entorn a l'hora de crear aquest tipus d'activitats. Per l'altre, un altre que tenim és la línia de temps. D'acord? Aquí el que fem és anem avançant de forma cronològica, mostrant doncs, això, seqüències, esdeveniments que vulguem. No? En aquest cas, biografia de Salvador Dalí. Llavors, des d'aquí jo, de forma seqüencial, puc anar avançant. I en cada un dels punts que a mi m'interessa destacar, puc posar una imatge, puc posar text, puc posar enllaços també. Aquí tenim enllaços a contingut extern. I fixeu-vos que aquí baix el que tinc és la línia de temps que jo em puc desplaçar. Val? I marca, segons en aquest cas, està... manen els anys i jo em puc desplaçar directament per aquí i anar al que m'interessi. No? Dic, doncs vull veure aquest d'aquí. Faig clic i directament em porten aquesta informació. No? Doncs el 1929 i què és el que vull destacar d'aquell any. Llavors puc bellugar-me per aquí o directament me'n puc anar al punt que a mi m'interessi d'aquí, de la línia de temps que tinc aquí sota. La veritat que també està super, super bé. Recurs d'aprenentatge, en aquest cas sí que és pàgina oficial TaxinPem. Amb tota l'explicació. Vaig seguint, qualsevol cosa m'atura, Judit. Vale, vale. Cerca zones interactives. Aquí el que fem és, tenim una imatge que també posem com a fons i llavors marquem alguns d'aquells punts que nosaltres volem destacar. No? En aquest cas fem una pregunta i quins són els punts de la imatge que nosaltres volem posar com a correctes o com a incorrectes. En aquest cas, per exemple, preguntem quins són plans narratius. No? Llavors tinc aquesta imatge i el que fem és marcar els punts que són correctes. No? Per exemple, si l'estudiant fa clic aquí, li surt que és incorrecte. Incorrecte segueix provant. No? Aquest feedback també li podem posar. Podem posar, quan clica en un punt que no he marcat ni com a bon ni com a dolent, li puc marcar el text quan marca un punt que no és correcte i puc marcar-li el text que aparegui quan sí que és correcte. No? En aquest cas, correcte, l'essencial és un pla narratiu i ens diu que n'hi ha tres que ha de buscar i cada moment en té un. No? Llavors, què és el que passa cada cop que va clicant? Doncs aquí està el segon, aquest no és correcte, no? I li va posant doncs, incorrecte, segueix provant, etc etc. I en aquest cas doncs, aniríem aquí i ja tenim el 3 de 3. I simplement és, després anem fent un requadret o amb una rodona en aquells punts que nosaltres volem marcar com a bons i ja està, així de senzill. Val? De fet, aquest també és tan senzill que la pàgina oficial no té les instruccions i us hem posat aquí també.
d'acord? Captures de pantalla, simplement primer posem la imatge i després ja anem a la pestanya, com us dic, és que vas avançant, pas 1, pas 2, és que és molt senzillet. I al pas 2 doncs, hem de marcar els punts que ens interessen. Fiquem la pregunta i després anem marcant. Fixeu-vos que ens dona l'opció d'una circunferència o del quadrat i marquem les punts que són bones i els feedbacks. Val? Quan li dona un punt que està buit o quan ha trobat el que és correcte. Ja veieu, molt senzillets de crear, però realment després tenen moltes possibilitats a l'hora d'introduir-los a l'aula. Vale, aquí ja entrem a secció d'àudio, aquí ja sí que us passo la paraula a la Judit. Ara comparteixo jo, així també podré... Vale, confirmant que es veu... Perfecte, sí. Aquí, vale. Perdoneu, vaig així una miqueta ràpid. Vale. Ara us mostraré no, les d'àudio i algunes altres més. I bueno, les dues que tenim és la de parla, paraula, speak the word set, que el que fa és que nosaltres escrivim una frase i l'alumne ha de parlar i llavors detecta la veu i la dona per correcte o incorrecte. Jo ara mateix aquí amb aquest micròfon no ho puc fer. Val? Si ho proveu vosaltres amb el vostre, segurament veureu que funciona. També dic que bueno, totes aquestes activitats també s'estan en procés de desenvolupament perquè hi ha vegades que costa una mica que ho detecti. No? Aquí us donem consells perquè, veieu, tampoc no tenim la documentació i un dels consells que donem és que no fiqueu frases molt llargues perquè costa més que detecti que està perfecta la frase, com l'alumne la de dir, d'acord? Com la de llegir. És una mica, no? Aquestes són més fàcils. Bueno, proveu, ja ho veureu, aquí teniu la documentació. Ja veieu, aquí teniu totes les frases que podem anar afegint, no? At a question. I la descripció d'activitat, fiqueu la frase, els ítems també et deixa doncs, personalitzar, és que us deixa personalitzar moltes coses, fins i tot la forma en dir no? Si la resposta correcta, incorrecta, el llenguatge també, en quina llengua ho voleu fer, d'acord? Teniu moltíssims, ja ho veureu, perquè ho pugui de, sobretot de la detecció, d'acord? És molt senzilleta, és que ja veieu que aquesta no té gaire més. Després també tenim la del dictat, que aquesta el que fa és que nosaltres enregistrem l'àudio d'una frase i l'alumne l'ha de redactar. A més, té diferents configuracions com, per exemple, que la llegeixi a poc. Un exemple. Nois, preneu-vos la feina amb més interès. No? I ara, si vull que, a més, la tinguin l'opció, perquè això ho podem decidir o no, de llegir-la a poc, d'escoltar-la, perdó, a poc. Nois, preneu-vos la feina amb més interès. Això ho has d'enregistrar tu, hem de fer-ho ràpid i a poc. I podem jugar, per exemple, amb opcions de pots repetir, escoltar-ho dues vegades amb velocitat normal, però només una amb velocitat lenta. No? Amb idiomes, per exemple, li veig molta sortida. Però, bueno, ja et dic, és que ho podeu fer servir a moltes altres coses. No? I aquesta, per exemple, que deia... Ja, veus, les opcions ja... Nois, preneu-vos la feina amb més interès. Feina amb més interès. Farem aquí les altres perquè veieu. També podeu determinar si les majúscules compten o no. Bé, hi ha molts ítems. A fer el check i fiquem que ens mostri, no? Perquè aquí ens diu els errors, les solucions. I veieu aquí les que estan bé i les que descompten. Tot això podeu configurar bastant el detall, d'acord? Ja dic que no podem entrar en com crear-les perquè us convidem millor que us apunteu al curs, que allí sí que dissenyareu les vostres pròpies activitats, perquè és que si no seria, ja dic, són 14 activitats, però perquè veieu una miqueta aquesta, doncs també crec que és molt útil i pot ser molt aprofitosa. I ara saltem a la de branching escenari i aquí li dono la paraula a Jordi. Un segon que minimitzo per poder veure... I deixa de compartir. Vale, sí, comparteixo. Anem saltant, ara ja està. Crec que ja no comparteixo perquè cadascú fa. Ara no, torna aquesta. Ara vaig a tot això d'aquí. Branching escenarios, sí. Estem aquí. Aquí
el que tenim és, bueno, és una miqueta semblant al que és la lliçó del campus virtual. Vale? Podríem buscar aquest símil. El branching escenario és com un recull de totes les activitats que hem vist i que anirem veient, i el que fa és una miqueta organitzar o disposar... Mira, us posaré una imatge que és molt, molt clara a l'hora de mostrar-ho, molt gràfica. Val? Fixeu-vos en això d'aquí. O sigui, una miqueta el que fem és dissenyar quins són els diferents camins segons els continguts que anem posant. No? Llavors decidim, tota aquesta part d'aquí serà seqüencial, però després d'aquí donem l'opció a l'estudiant que esculli quina és la branca que vol continuar. No? O sigui, si li interessa, segons la resposta que ens doni aquí, doncs continuarà per aquesta branca d'aquí, que després encara hi ha una altra bifurcació en el que podem anar orientant-lo cap a un cantó cap a l'altre, i segons aquesta interacció que vagi fent, anirà saltant d'un lloc a un altre. I cada una d'aquestes seccions d'aquí pot ser qualsevol dels recursos que hem vist. O sigui, pot ser simplement com si fos una mena de presentació que va avançant amb informació, amb vídeos, però podem ficar vídeos interactius, podem ficar les imatges interactives també amb els hotspots aquest, podem fer qüestionaris, depèn de la resposta, passar a una o a l'altra. És a dir, dona moltíssimes possibilitats. És un recull de totes les activitats i, a més, orientat amb aquest arbre que podem anar disposant segons vulguem que vagi avançant. Val? Aquí, com a exemple, relacionat amb vídeos docents de la URB, iniciem el curs, i llavors aquí és una mica com si fos presentació, no? I simplement tenim el text i li donem l'opció d'anar avançant. I aquí ja sí que ha de prendre una decisió, no? Quin contingut vols veure a continuació? M'agradaria conèixer els diferents tipus de vídeos docents, o ja conec els diferents tipus de vídeos docents, m'agradaria saber quines opcions tinc per produir-los a la URB. No? Aquí ja tenim una d'aquelles bifurcacions que hem vist. Segons el que cliquem, anirem a una d'aquelles branques o a una altra. Per escollir la primera opció, i aquí segueixo tenint com si fos simplement presentació, amb imatges i text, però a partir d'aquí, fixeu-vos que ja tinc les imatges interactives que hem vist abans. Tinc la meva imatge interactiva, amb aquests punts que a mi m'interessa destacar, amb textos, amb vídeos, amb imatges. Puc continuar. Aquí tinc enllaços externs, també. Fixeu-vos que això és com si fos una petita presentació, eh? Com si fos un petit PowerPoint de que podem tindre més slides també dintre de la mateixa explicació. Puc continuar. Aquí tinc el vídeo interactiu que hem vist abans, d'acord? També el tinc aquí dintre integrat, amb les preguntes i tot. I després aquí diferents activitats que són, bueno, no m'avanço per no fer spoilers, perquè això és el que ens explicarà la Judit, no? Però diferents activitats que podem anar disposant als estudiants perquè vagin marcant i verificant. És a dir, tot aquest arbre, ja tornem un altre cop aquí, ja tinc els conceptes clars o vull repetir-ho? Doncs vinga, ja els tinc clars, doncs passem a una altra informació, no? Textos... És a dir, que podem anar composant tot allò que nosaltres volem. Aquí podem posar un vídeo, que en aquest cas no és interactiu, és simplement un vídeo. Bé, doncs una miqueta l'exemple ja és aquest, no? Aquí més imatges també interactives, etc. Una mica crec que ja us feu la idea. Aquestes sí que també, a l'enllaç de la pàgina oficial XIMP, aquestes podem considerar-les com unes de les més, bueno, complexes o més elaborades a l'hora de crear, no? Simplement això, però que ja veieu d'aquesta forma després pels diferents recursos que us interessi treballar. Judit, torno a passar la paraula. Sí, aquesta que està dient el Jordi, clar, aglutina totes les altres activitats. Clar, està bé testejar les altres per també saber com després funcionen, no? I, a veure, us ensenyo ara la de paraules i text, que també les tenia incorporades el Jordi, va? I en aquesta, per exemple, que és la de omple els buits, el que fem és generar un text, no? I, doncs, bueno, en aquests espais hi demanem a l'alumne que afegeixi la paraula que fa falta. En aquest cas, hem fet aquest exemple, no? I ficarem aquí, per exemple, una miqueta perquè ho veieu, vale? Com funciona. I... Sí, les minúscules. D'acord, i si verifica, te diu les que estan bé, que en aquest cas no han contestat, d'acord? I podem mostrar la solució. Tot això són opcions que nosaltres podem determinar si ens interessa o no que les mostri. Important recordar, això no substitueix a l'avaluació més formal a través de qüestionaris del campus virtual,
perquè penseu que a través del dels qüestionaris del campus virtual podem fer un seguit de revisions molt més exhaustives. Això són activitats que complementen, que reforcen continguts, que podem donar-li un pes també a la nota, perquè l'alumne, ja que ho realitza, també rep una qualificació, sí, però no ho hem de basar com a l'avaluació, no?, principal de la nostra assignatura, perquè no té la mateixa seguretat que ens aporta, per exemple, els qüestionaris, d'acord? Simplement volia fer aquest apunt perquè és molt, bueno, aquesta activitat, no?, podria ser susceptible de l'avaluació. Què més tenim? Després, com a text, també tenim l'altra opció de que els alumnes marquin les opcions correctes. En aquest cas, hem ficat un exemple d'assenyalar el complement directe, no? I el que ha de fer l'alumne és, per exemple, clicar aquí, clicar damunt de la paraula, per exemple, farem algunes així que estigui malament, i veureu, no?, verificar. I ens indica les que ens resten i les que estan correctes, d'acord? Podria mostrar la solució si jo ho he permès o tornar-ho a provar per pràctica. Aquestes ja les tenim molt dirigides, sobretot el que hem comentat abans, per a llengües, perquè li veiem que pot ser molt útil i que pot enriquir molt l'aula a nivell d'interacció amb l'alumne, sobretot. I aquesta també veieu que no tenim l'enllaç a la wiki perquè és molt senzilleta i us hem ficat una captura. Al final és ficar una frase i entre el símbol ficar la paraula que significa que és la correcta, no? I és així, vull dir, no té més. I després, bueno, les opcions de configuració del que voleu, sigui que es mostri, que resti tal, que pugui tornar-ho a repetir tantes vegades com vulgui. La majoria ho tenen, totes aquestes. D'acord? Què més? Llavors, havent passat de l'àudio i havent fet el text, ens queda la classificació, l'última classificació, que és del Game Learning. Són jocs d'aprenentatge que, reforçar el coneixement i continguts. En aquest cas, el Drag and Drop, no?, el d'arrossegar i deixar anar, et permet ficar una imatge i ficar uns ítems aquí dalt i arrossegar-los, no? Per tant, podries utilitzar un mapa, moltíssimes coses, no? En aquest cas, doncs, bueno, ficaríem així, per exemple, no? Creiem que està aquí i ficaríem si ho hem fet bé o no. Només ens marca que hem fet bé una, no? Que també, doncs, és, jo que penso que també pot ser molt útil aplicat, és que en molts camps, fins i tot també de la medicina, del tema geografia, li veig també moltíssims. Al final és que d'exemples n'hi ha molts. Aquest és el Find the Words, el cerca les paraules de crucigrama, no?, conegut de tota la vida, no és molt senzillet. Jo crec que això no pot ser una cosa que valgui, que tingui pes a la nota, perquè és molt senzilleta, però bueno, el que li fem és assenyalar, no?, els colors en aquest cas. Hem ficat que hagi de buscar els colors. Ui, perdoneu, aquí. Ara aquí, red, vale. Si n'hi veig un altre, aquí. I li diríem, bueno, ten un temps, també li podem dir quant de temps té l'alumne per a poder cercar les paraules o el vocabulari que nosaltres li volem donar i el check. En aquest cas no he deixat que es mostrin les altres. Ens permet treure el menú perquè no tingui, perquè sigui més fàcil, perquè no tingui que mirar aquí i buscar-les en el joc. Però, clar, jo hem pensat que és millor treure-ho perquè, per lo menos així, l'alumne té que pensar una miqueta més, perquè no ens permet, per exemple, ficar-ho en català i que les paraules estiguin en anglès, no?, que podria ser la gràcia. Llavors, clar, te fica el que surt aquí són les mateixes que estan aquí. Llavors, una opció que teniu és treure i que ho busqui. L'evolució d'aquesta activitat, potser d'aquí un temps, serà una miqueta diferent i tindrà aquesta opció, no?, de canviar el menú amb l'activitat, no?, l'idioma, però de moment va igual. Llavors, una de les maneres és aquesta, que us pot anar molt bé. Seguim. Veieu, aquí també us ho hem ficat perquè és molt senzill, heu de ficar les paraules separat amb coma i ja està. Ja no hi ha més. I ficar el títol, la descripció de l'activitat i prou. Les targetes flash, les per estudiar, no?, allò de que els concepte una imatge i un concepte relacionar.
doncs nosaltres afegim imatges, no?, que volem treballar i l'alumne ha d'afegir la resposta. Aquesta seria el romaní i jo fico, verifico i em diu que està bé. Passo a la següent, val? I dic, meta. Passo a la següent i en aquesta li fico all i em diu que no, que és cilantro. Puc veure els resultats i em mostra un resum. Com diem, per treballar continguts al final d'un tema i el que vulguem que els alumnes relacionin imatges amb algun concepte, doncs també és un recurs molt, molt útil, molt visual i interactiu. Aquí sí que tenim la seqüenciació d'imatges d'aquí, vale? Que el que he de fer és arrossegar les imatges, per exemple, un procediment. El que hauré de fer aquí, perdoneu, és torno a carregar-la perquè segurament se m'ha quedat aquí engegada. Vale. Ara, nosaltres què fem? En aquest cas, hem fet un exemple d'infermeria, no? de punxar, no? Amb una agulla. Llavors, treus les imatges del procediment, tu les fiques ordenades i a l'alumne se li barregen. En aquest cas, hi ha una explicació en text. Podem ficar-ho o no. Són les opcions que et donen l'activitat. I el que has de fer és dir, doncs, primer, per exemple, desinfectar, no? Després, realitzar la punció, seria deixar el torniquet, bueno, i podem ficar-ho així. Veurem si està bé o no, vale? I et diu que perfecte, el check, d'acord? I mostra la solució o no. Aquesta és molt interessant, és game learning, i dintre d'aquell quadre de classificació estarien, per exemple, en les procedimentals. Aquesta és molt... Trobo que pot estar... pot ser molt útil i que la podeu utilitzar en molts casos. Per el que són activitats, aquestes són les que tenim ara mateix al campus virtual. Si entreu en aquesta documentació, perdoneu, tiro amunt ràpid, aquí, trobareu ara on anirem a fer l'exemple, aquí sota, una miqueta després del quadre, trobareu que hi ha l'enllaç a l'aula d'activitats AXIMP, que està oberta, és d'autoinscripció, dura, crec que aproximadament una setmana, si no entres, no accedeixes, ja te fa fora. Podeu accedir i importar-vos les activitats aquestes i utilitzar-les com a plantilla per si voleu començar a partir d'aquí i veure-les. D'acord? Ho teniu aquí. I ara és l'aula que utilitzarem, que és aquesta. Ara deixo pas al meu company Jordi perquè el que farem és explicar-vos com creem aquestes activitats. D'acord? He deixat de compartir? Sí. No, Jordi? No te sent, té el micròfon tancat. Perdoneu, sí. Sí, ara ja, en principi ja estic compartint jo la meva pantalla, estic veient el campus virtual i l'espai aquest que estaves explicant tu. Aquest és l'espai que diem i ara us ensenyaré la integració que dèiem perquè en el xat havíem preguntat si això es feia fora o les activitats es realitzen, que és la gràcia, dintre del campus virtual i queden en el context aula. És a dir, si compartiu docència amb més d'un professor o professora, els propietaris de les activitats, com ja sou ara amb les altres activitats, sou vosaltres i us les podeu importar cap a altres aules. I ara Jordi explicarà com les dues opcions que tenim de poder inserir, no, aquesta activitat. Des del selector i des de l'editor ATO. I ara, Jordi, tot teu i explico. Vale. Sí, aquests són... Bueno, visualment queden així les dues opcions que veurem. Per un cantó, podem posar el nostre recurs o activitat que estigui així, com un enllaç, ho marca amb la icona que és un AXIMP, l'estudiant quan fa clic al damunt, el que fa és que se li obre la finestra amb aquesta pàgina a part, dintre del campus virtual sempre, i aquí tenim l'activitat ja per fer-la, en aquest cas la del vídeo interactiu. Torno enrere, i l'altra opció, la integrada dintre de l'ATO, com deia la Judit, és això, que directament aquí ja tinc la meva activitat publicada. És a dir, no he de fer aquest clic previ perquè se m'obri la finestra, sinó que directament des d'aquí ja tinc l'opció. Aquestes són les dues opcions que tenim d'afegir aquestes activitats a la nostra aula. Però abans de publicar-les, de posar-les, el que hem de fer és crear-les. No? Llavors, per crear-les, el que us presentem és aquest banc de continguts que trobareu que us apareix a l'aula des de fa, bueno, des d'aquest curs, aquest banc de continguts. I això el que és un espai en el que emmagatzemem tots
aquelles activitats i recursos que hem creat. Però important el que deia la Judit, eh? En aquest cas són les activitats i recursos que hem creat en aquesta aula virtual. D'acord? És a dir, que aquesta opció del banc de continguts és única per cada aula virtual. D'acord? El que sí que podem fer després és importar-la, però que sapigueu que si jo l'he creat aquí i després me'n vaig a una altra assignatura, a una altra aula, no em trobaré a banc de continguts el mateix contingut que aquí. D'acord? Simplement que ho tingueu clar. Aquí tenim totes aquestes d'aquí creades. Ara, quan vosaltres accediu en algun espai vostre, el vostre personal o alguna assignatura, veureu que això d'aquí està buit, que no en teniu cap. Per afegir-les, bueno, un botonet aquí molt fàcil, afegeix, i el que ens surt és un desplegable amb totes aquestes activitats seleccionades que són les que hem anat repassant avui. Llavors, simplement, seleccioneu la que vulgueu. Jo ara, bueno, tenim poc temps, però sí que inicio aquesta de vídeo interactiu simplement perquè ho veieu molt ràpidament, eh? No, com dèiem, si el que voleu és aprofundir en la creació de les activitats, tenim el curs. Simplement perquè ho veieu, que quan la creeu no sortim tampoc del campus virtual i el que se'ns obre és aquesta mena de formulari que, depenent de l'activitat, serà d'una manera o d'una altra i que, a partir d'aquí, fixeu-vos que fins i tot aquesta té una guia d'aquest tipus en què ens va marcant cada un dels passos per crear-los. I que després, el que dèiem, si tenim pestanya de pas 1, pestanya de pas 2, pestanya de pas 3, i en cada pas és molt indicatiu també què és el que heu de fer. No? En aquest cas, el d'afegir el vídeo, el que dèiem abans, jo quan afegeixo un vídeo, puc penjar un vídeo que jo tingui al meu ordinador o puc afegir la URL de YouTube. No? Jo, per exemple, tinc aquest aquí preparat, el mateix que hem utilitzat, me'n vaig aquí i jo quan introdueixo, fico insereix, ja tinc el meu vídeo afegit al pas 1 i quan me'n vaig al pas 2, fixeu-vos que ja tinc... Ah, mira, és un altre vídeo, perdoneu. Sí, aquest és el vídeo del plató d'autoproducció. Però fixeu-vos que fins i tot em torna a sortir la informació perquè jo pugui avançar en aquest punt, bueno, tanco, eh? En aquest punt per afegir interaccions, que les tenim aquí dalt. Tot això és el que podem afegir en el nostre vídeo. Llavors, simplement, jo em desplaço en el punt que a mi m'interessa, per exemple, en aquest punt d'aquí, i aquí li dic que el que vull és doncs, posar-li, per exemple, una opció de veritat o fals. No? I aquí li puc dir en quin moment vull que aparegui, quanta estona, quin període de temps vull que estigui visible, o si vull parar el vídeo, que també ho havíem comentat, que tinc l'opció que el vídeo es posi en pausa fins que l'estudiant no faci l'acció de clicar. No entro en més detalls, eh? Tot això ja dic que simplement és com una prova. Prova de pregunta. El títol, no? Aquí ficarem la pregunta. Quina opció creus que és la correcta? El títol, orientatiu per mi, i la pregunta, que la copio directament, val? I simplement quina és la resposta correcta, el cert o el fals? Doncs marco, per exemple, el fals. I aquí el que faig és donar-li a fet i ja tinc la meva pregunta posada aquí, que la puc ubicar on vulgui, eh? També la puc desplaçar. Val? I així és tan fàcil com em desplaço en el punt que jo vulgui i afegeixo l'activitat que a mi m'interessa en aquell moment. Val? Tot això, bueno, ja us ho deixem explorar vosaltres. I amb això ja ho tindria, d'acord? I el sumari és aquell sumari que es veia al final que apareixia. Un cop jo ja la tinc, el que faig és desa. El paràmetre, perdoneu, vídeo interactiu de prova. Hem de posar un títol sempre, ja ens ho demana. És que no hi ha pèrdua, eh? O sigui, si feu alguna cosa malament us avisa. O sigui, no ho de patir pas. Li dono a desa. Això sí que pot trigar res, uns segons, eh? Entre que ho acaba de preparar. I ara el que em sortirà és ja l'activitat creada i que la puc testejar. Molt bé, aquí ja la tinc. Vale, aquí ja tinc la meva activitat. Fixeu-vos en el punt de la pregunta que hem creat en aquest lloc d'aquí. Quan arribem en aquest lloc, ja, primer ja hem dit que s'aturés i tinc aquí la pregunta. Quina opció creus que és la correcta, cert? I em dic, doncs no, puc repetir-la. D'acord? O puc continuar? Val? Això ja veieu, simplement, ho he fet molt ràpid, eh? Simplement que veieu que no sortim de l'entorn, a l'hora de crear-les són molt fàcils, intuïtives i dintre de l'entorn del campus virtual.
Fixeu-vos que aquí també tinc l'opció d'editar-la. Si vull corregir alguna cosa o modificar o afegir o treure, des d'aquí puc editar-la. Ara jo tinc la meva activitat creada, però no està publicada a cap lloc. Els estudiants no la tenen disponible ara per ara. Simplement jo la tinc al meu banc de continguts. Vaig al meu banc de continguts i li he anomenat vídeo interactiu de prova. Aquesta és l'activitat que jo acabo de crear. Sí? Però ja us dic, no està publicada a cap lloc. Llavors, per publicar-la, me'n vaig cap a la pàgina principal, activo l'edició i el que mostraré jo és aquesta opció d'aquí, d'acord? Afegir-la com si fos un recurs més que tinc a l'aula. Me'n vaig al final del tot, a la secció que a mi m'interessa, afegeix una activitat o un recurs, ja us coneixeu també totes aquestes opcions que tenim aquí i ara el que us apareix com a nou és aquest d'Axim-P. D'acord? Afegeix un nou Axim-P, aquí li posaríem un nom, vídeo interactiu de prova, descripció, tot això ja ho coneixeu. I la part important és aquesta d'aquí, fitxer de paquet. Aquí és on jo li he de dir afegir i d'aquest menú li dic que jo vull afegir un contingut d'aquí del banc de continguts. I aquí el que em fa és llistar totes les opcions que tinc i si me'n vaig a vídeo interactiu de prova, el tinc aquí. Simplement el selecciono. I ja l'última cosa que em pregunta són aquestes dues opcions d'aquí, que també les expliquem molt ràpid. Tenim l'opció de crear un àlies o accés directe, que és l'opció que està predeterminada. Això significa que el que fa és simplement com un accés directe d'aquesta activitat que tinc al meu banc de continguts. I això significa que si jo després me'n vaig en aquell botó que hem vist d'edita i modifico alguna cosa, el que estic fent és modificant l'arxiu original, el que tinc al meu banc de continguts. D'acord? Per tant, si a més ho tinc a altres punts de la meva aula virtual, el que farà serà actualitzar-lo a tots aquells punts en què jo ho tinc. D'acord? O sigui, estic modificant l'original. I, en canvi, si faig una còpia, significa que, encara que després l'editi, el que estic és editant la còpia, l'original, queda intacte dintre del banc de continguts. Sí? Deixo la que estava com a part determinada, crear un àlies d'accés directe del fitxer i seleccioneu aquest fitxer. Ja el tinc aquí afegit. D'acord? Si jo ara me'n vaig a desa els canvis i torno a l'aula, fixeu-vos que ja m'ha afegit aquí vídeo interactiu de prova. Vaig a desactivar l'edició, me'n vaig un altre cop al final i ja tinc aquí vídeo interactiu de prova. Quan l'estudiant cliqui aquí, m'apareixerà el contingut. Perquè trigui una miqueta. Aquí la tinc. Ja tinc el meu vídeo interactiu amb la pregunta que hem posat aquí. Sí? Aquesta és una de les maneres que tenim. I l'altra, l'opció d'Ato. Judit, si vols explicar-la tu, ja fem l'últim relleu. Crec que ja me sento un retorn. Vale. El Jordi ha ensenyat l'opció d'afegir-ho aquí com una activitat directament, que són les que van a la qualificació, però si volem és insertar-ho a través de l'editor Ato, que és totes les opcions que tenim d'edició. Primer de tot, sempre, primer hem de tenir-la al banc de contingut aquí, perquè l'hem de dissenyar primer. Un cop la tenim feta, jo el que faré ara és mostrar-vos aquí. Utilitzem la imatge amb els punts interactius, la imatge interactiva. Jo ja l'he dissenyat i el que farem és anar, per exemple, aquí a editar, edito la secció i entro aquí a l'opció de l'editor Ato, d'acord? Que despleguem, tenim les opcions. Veieu, aquesta icona d'aquí, Axim-P, és la que nosaltres utilitzarem per relacionar les activitats del banc de contingut. M'acarrego aquesta imatge, faig clic aquí i em diu navega pels repositoris, vaig al banc de contingut, d'acord? Torno una mica més lenta, clico aquí, navego pels repositoris, directament al banc de contingut i vaig a buscar la que he dissenyat, que és la de presentació. Presentació de curs, d'acord? El mateix que ha comentat el Jordi, si vull que sigui una directa a l'original, qualsevol modificació que faci ja s'actualitzarà, o una còpia. En aquest cas ja m'interessa que sigui l'original perquè només no tindré aquesta. Selecciono el fitxer i insereixo.
Ara veureu aquí que és l'activitat d'Accent-P, desús canvis, i mireu com es veu, d'acord? Què he fet aquí? Clar, la imatge la he dissenyat primerament, d'acord? Amb les mides d'aquí de l'aula. I ja tenint la idea de que ho volia utilitzar per a la presentació de l'assignatura, he creat aquí presentació d'assignatura, avaluació, programació del curs i documentació. I li he afegit aquests més, d'acord? Que cadascú pot fer el que vulgui. Per exemple, documentació Accent-P. Cliques aquí i et dona l'enllaç. I aquí, doncs, informació sobre la temporalització del curs. També podem fer un gran i també veure les més opcions, d'acord? Totes aquestes. Això és molt senzillet. De fer, potser té més interès. Primer, hem de dissenyar la imatge i amb la idea de què és el que voldrem destacar i després ficar els punts. Molt ràpidament, si anem al banc de contingut, veureu que la de presentació, que la tenim aquí, si fem clic, ara l'editem, aquí veiem la personalització. És molt senzilleta. Primer, he ficat el títol, he insertat la imatge que anava a utilitzar, que ja havia dissenyat, la icona predefinida que ja venen d'aquí, també podem pujar la nostra icona personalitzada, i li he dit que utilitzàvem el mes, però ja veieu que teniu o la pregunta o el símbol de la info d'exclamació, si fico info perquè ho veieu, ho canviarem i així veureu la diferència, el color d'aquests botonets i després aquí és on ve el que volem destacar. Ens torna a ficar la imatge i ens diu, podem donar-li el mes i ens diu què volem destacar. Veieu aquest puntet verd és on jo moc la icona, ¿vale? On determino que estigui. Un cop està aquí, fico també el nom de presentació perquè surti el text en el botó quan arrossego i en aquest cas el contingut. Tenim opcions de vídeo i imatge i que ocupi tot el fons, per exemple, perquè no quedi tan menuda, no? Quan clica l'alumne. I així, tantes vegades, perquè anem afegint, i veieu, aquí he afegit una altra, també, la del calendari i la de la web. I aquí podria afegir-ne més zones sensibles, com li diu. Des dels canvis, quan he acabat, i ara, veieu, ha canviat la icona a informació. Si jo torno a carregar l'aula, com que és de l'original i no és una còpia, doncs s'ha modificat. Això és el que deia Jordi, que és important que podeu tenir una activitat plantilla i després podeu utilitzar-la en diferents punts. Però vigileu que el que afegiu sigui una còpia, perquè si no s'ha modificat totes. I aquí a qualificacions veureu aquí que aquestes activitats que estan afegides amb l'opció d'activitats, no des de Toato, són les que tenen pes en la nota, d'acord? És diferent quan treballem amb l'editor. És més per a visualitzar, per a un recurs que no hi haurà una qualificació, d'acord? I, en principi, això és tot, intentant resumir un munt de coses, no, Jordi? Però deixo compartir perquè realment hi ha moltíssimes i nosaltres jo penso que el que us animem és que us apunteu al curs perquè la intenció és que vosaltres pugueu dissenyar les vostres activitats, les compartim entre tots els altres participants i sobretot activitats que ja pugueu utilitzar i que també si voleu entrar en aquest enllaç que hem ficat de l'aula, que també està a la wiki, entreu, reviseu, podreu veure el que hem estat mostrant com a docents i fins i tot les podeu importar també perquè estareu inscrits. Vull dir, teniu moltes opcions per fer. Sí, això, la idea avui era una miqueta el tastet de veure què és el que podeu fer, quines activitats hi ha, i ara, doncs, suposo que els vostres caps ja estaven intentant adaptar totes aquestes activitats a les vostres aules. Sí. Només ara he vist aquí pel xat algú del banc de continguts, recalcar que el banc de continguts és a nivell d'aula, no és a nivell personal de jo me faig les activitats i a qualsevol aula, no. Cada aula virtual, assignatura, té el seu propi banc de continguts i el compartim amb les persones que estem de docents. I sí, com diu la Tània, ara cal practicar. Exacte. Sí. Perfecte, doncs res. Esperem que us hagi sigut d'interès, agrair-vos l'assistència i això, us esperem al curs. I tant, encantats. Doncs sí, moltes gràcies. Gràcies.